Això és el Power Monday Podcast. Benvinguts al Power Monday Podcast. Soc en Pau, el teu apassionat de salut, inspiració i ciència, i estic molt agraït de que estiguis escoltant aquest episodi. Si has navegat prou temps per internet, t'hauràs trobat alguna vegada algun anunci que diu el següent: el secret que el teu metge no vol que sàpigues, o el medicament que el teu metge no vol que provis. Els resultats són increïbles. O potser el secret més ben guardat de la medicina, el suplement miraculós que et farà 10 anys més jove. I ja no només anuncis, sinó vídeos o clickbaits o influencers que et prometen solucions miraculoses als teus problemes, gurús, el que sigui. Doncs has estat de sort, perquè en aquest podcast parlarem dels secrets. Els secrets reals que al teu metge li encantaria que sapiguessis, però que no t'ha arribat a explicar o que no t'ha fet entendre del tot bé. Que no són secrets, sinó principis que la humanitat i la ciència han descobert en els últims segles. I és que sovint és molt fàcil deixar-se portar pels titulars o per als anuncis que prometen una solució fàcil i ràpida als nostres problemes de salut o eines que ens poden permetre millorar la salut. Però a l'hora de millorar la teva salut, què és el més important de tot? Si haguessis de començar per algun lloc, per on començaries? En aquest episodi porto, doncs, principis científics validats, establerts al llarg de la història, que han demostrat que t'ajudaran a viure no només més, sinó molt millor. Principis que et poden ajudar com han ajudat a milions de persones en aquest planeta. I és que si entens aquests conceptes bàsics i apliques les eines que compartiré amb tu, tens una alta probabilitat de viure molt més temps, tenir menys malalties i sentir-te millor. Això no et farà immortal, ni et farà invencible. Però si vols millorar la teva salut, aquest és l'episodi més important de tots. I és que en aquest podcast he parlat de moltes eines diferents, des d'exposició al fred, exposició a la calor, suplements, dejú, psicodèlics, el ritme circadià i moltes d'altres. I són útils, però avui em centraré en donar-te una fotografia del que és realment important per la teva salut, el que pot tenir un efecte més gran, un major impacte per millorar la teva vida. Abans de començar aquest episodi, deixa'm fer-te un petit recordatori. Si us plau, si t'agrada aquest contingut i creus que té el potencial d'ajudar alguna persona a viure millor, comparteix-lo i t'estaré molt agraït perquè faràs arribar més lluny la paraula del Power Monday Podcast. Pots trobar aquest podcast a moltes plataformes diferents, com Spotify, Google Podcast, iVoox, Apple Podcast, on t'animo on em posis un m'agrada, un seguir i, si pots, una valoració, i m'ajudaràs moltíssim amb tot el tema de l'algoritme i no et perdràs cap episodi. A partir d'aquest episodi ara també em pots escoltar a Ràdio Manlleu cada dilluns de 8 a 2:15 del vespre. I per últim em pots trobar a l'Aixeta, on pots donar suport a aquest contingut, i també a Instagram, Power Monday Show. Tots els enllaços de les xarxes i plataformes, així com els estudis científics que parlo en aquest episodi, estan en la descripció d'aquest episodi. Així que si ets una persona curiosa i vols més informació i vols contrastar la informació que comparteixo, mira a la descripció d'aquest episodi. Dit això, aquest és l'episodi més important de tots i té el potencial de canviar-te la vida de manera radical. Espero que aquest episodi t'ajudi a viure més temps, viure millor i a sentir-te bé si aquest és el teu objectiu. Per tant, anem a començar aquest episodi. Som-hi! Aquest episodi ve sense trucs de màgia, sense pastilles miraculoses i sense promeses grandiloqüents, sinó amb solucions reals, principis i eines pràctiques que t'ajudaran de debò si ets un ésser humà i prens acció. Parlarem de solucions que depenen de tu, parlarem d'aquelles coses que tu pots modificar amb les teves accions, no les que depenen de l'ambient o de la mala sort o de la teva genètica. Intentaré fer-ho el màxim amè possible perquè no es converteixi això en una xapa de com has de viure, sinó que deconstruiré els pilars de la salut perquè els entenguis i puguis prendre acció i entenguis com i quan, o per què és tan important prendre acció en aquests pilars. Aquest episodi es basa completament en un principi, en una idea, que és el principi de Pareto, o la regla del 80-20, on la majoria de resultats provenen de poques accions i principis. És a dir, el 80% dels resultats sol provenir del 20% de les accions. Per tant, vull anar a l'arrel, a la base, al que és realment important, perquè moltes vegades menys és més si et quedes amb allò que és important de debò. Perquè tot quedi més clar i perquè s'entengui tot més bé, utilitzarem la metàfora d'un edifici. La teva salut és com un edifici. Primer parlarem dels fonaments, on es recolzen els pilars que aguanten aquest edifici, que és la teva vida. Parlarem de 3 principis bàsics i fonamentals i de 5 pilars de la teva salut i accions que pots fer per canviar-los que aguanten un sostre o una teulada que és la teva vida. I bàsicament, si aquesta teulada o aquest edifici s'esfondra o cau,
estàs mort, estàs fotut. Així que et pots imaginar la teva salut com un edifici romà amb uns fonaments i 5 pilars ben grans i ben gruixuts que recolzen en el terra, en aquest fonament, i que sostenen aquest sostre que és la teva vida. Aquests pilars i aquests fonaments són universals per tothom i funcionen per tothom. Per cada pilar respondrem 3 preguntes diferents. Què fa important aquest pilar? Què ens diu la ciència? I com podem millorar aquest pilar? Com el podem fer més resistent i com el podem construir millor? I per últim, parlaré de 2 destructors de fonaments i pilars que vindrien a ser com terratrèmols o meteorits que tenen la capacitat de rebentar aquest edifici que és la teva vida o la teva salut. Dit això, anem a veure els principis dels fonaments. Són 3 principis. Començarem per al més important de tots. El principi número 1 és que la solució ràpida als teus problemes de la vida és la següent. Donar-te compte que les solucions ràpides no existeixen i començar a dedicar-se a les bases fonamentals. Sé que sona avorrit, però no és més que els hàbits són molt poderosos. Sovint busquem solucions ràpides a problemes complexos. Ens encanta creure que podem alliberar-nos del patiment amb un sol suplement, un nou tipus d'exercici o utilitzant mètodes casolans completament antiintuitius i estranys per millorar la nostra vida. Ens agrada creure que algú ha trobat una clau, però amb el temps que porto en el món de la salut puc afirmar amb total certesa que les solucions ràpides no existeixen i que la solució ràpida real es troba en adonar-se d'aquest fet i posar-se a millorar els pilars bàsics que veurem més endavant. Per tant, el principi fonamental bàsic és el següent. En la salut, com en moltes coses de la vida, la constància a llarg termini guanya la intensitat a curt termini. Si ets constant i dediques recursos i temps als pilars importants de la salut, els problemes seran menys intensos i desestabilitzaran poc el teu sistema establert, el teu edifici. Tindran una menor probabilitat de manifestar-te, et sentiràs millor, més fort i seràs més estable i més resistent. Les solucions agudes als teus problemes són més aviat rares i tenen poc efecte, sí, però els problemes o cagades agudes també són més aviat rars i tenen poc efecte. És a dir, si alguna vegada menges malament o no fas exercici, no passa absolutament res. Està bé fallar algun dia, no contradiu la constància, no cal ser neuròtic. El que sí cal és recordar el que és important. I el més important és la trajectòria global, no el que facis en un sol dia en concret. Ara bé, sí que els problemes aguts, en funció de la seva intensitat, poden destrossar tot el que has construït. Si supera el llindar de la intensitat mínim, poden carregar-se el teu edifici. Posaré un exemple. No és el mateix menjar malament un dia o no dormir bé un dia que xutar-se heroïna un dia. La intensitat dels 2 estímuls o dels 2 estressors és completament diferent per al teu sistema. No és el mateix sortir a córrer i fer-te una mica de mal al genoll per l'estrès repetitiu que tenir un accident de cotxe. Hi ha alguns d'aquests estressors, com per exemple les infeccions o el càncer, que no podem controlar, però per molta sort, en aquest món en el que vivim tenim molt bons metges i molt bones solucions a aquests problemes, com les infeccions i les malalties. Llavors, confia en els professionals, però recorda que el teu cos o el teu edifici és adaptable i reconstruïble fins a un cert punt. Pot aguantar molta merda, però té un llindar de tolerància. Per tant, no et desanimis, comença el més aviat millor, augmenta aquesta resistència i recorda que la salut és un viatge, no és un destí, i que hi ha estressors que poden destrossar aquest edifici. Anem a per al segon principi. El segon principi dels fonaments ens diu que els 5 pilars que aguanten la teva vida o la teva salut estan interconnectats. De manera que si un d'aquests pilars millora, la resta tendeix a millorar indirectament i viceversa. Si algun empitjora, pot ser que els altres empitjorin. Però també, si tens molt d'un i poc dels altres, com per exemple estàs molt sa però no tens amics, això et pot portar a la misèria. Però normalment, quan comencis a millorar un dels pilars, els altres també ho faran de manera automàtica. Per tant, es produeix una resposta quasi exponencial quan comencem a invertir en un dels pilars. Millorar en una àrea et porta a millorar a la resta. El tercer i últim principi dels fonaments és el següent. Cada edifici és únic, com cada persona. En aquest món, cadascú tindrà diferents situacions, diferent genètica, diferent ambient en el que s'haurà d'adaptar per créixer en aquest món i desenvolupar-se. Cadascú és únic i irrepetible i, per tant, tindrà unes necessitats diferents, que pot ser que no s'ajustin a les de tothom. Però dit això, tots som humans. Compartim una biologia comuna, el 99,9% dels gens, i un ambient molt semblant. Som animals, som homo sapiens, i com a tals hi ha principis que se'ns apliquen a tots, dels quals, per molt especials que siguem, funcionen. I ja sé que mola sentir-se especial, però
En quant a biologia, som iguals. No em malinterpretis, ets únic, irrepetible. No hi haurà ningú com tu exactament en tota la història del temps, però no deixes de ser un homo sapiens. Així que utilitza el coneixement de les teves característiques i les teves circumstàncies al teu favor. Utilitza la informació que aprens i aplica-te-la de manera personalitzada sense infravalorar l'impacte dels pilars universals. Per tant, no et creguis tan únic, però entén les teves pròpies circumstàncies. Llavors, resumint, hem vist 3 principis que sostenen els pilars fonamentals i la teva salut. El primer de tots és que la constància venç a la intensitat a curt termini, el segon és que els pilars de la salut estan interconnectats i s'impacten els uns als altres tant per bé com per malament, i l'últim de tots és que ets únic però no deixes de ser un ésser humà, així que personalitza aquests principis i aquesta informació a la teva situació individual. Utilitza el coneixement que tenim per viure la teva millor vida. Vistos i entesos els principis dels fonaments, anem a per cada pilar de la manera més clara i pràctica possible, però que quedi clar que per cada pilar se'n podrien fer milers i milers d'episodis i no podré cobrir-ho tot en aquest episodi, però intentaré deixar el que és més important cobert possible. Per a informació en més profunditat faré més episodis i pots trobar més episodis d'aquest podcast per cada un dels pilars i en trobes a la descripció d'aquest episodi. Per tant, ràpidament anem a veure aquests 5 pilars de la salut. Respondrem, com t'he dit, a 3 preguntes. La primera de totes és què el fa important i com. La segona és què diu la ciència i la tercera, com pots actuar, què pots fer per millorar-lo. Anem a començar directament per al pilar més important de tots, que és dormir. Dormir és probablement l'hàbit més important de la teva vida. I és que tots sabem que si passem uns dies sense menjar ens morim de gana. Potser alguns aguantarien més temps que d'altres, però dormir és també tan essencial com menjar. I és que si t'estàs uns dies sense dormir et moriràs o et quedaràs trastocat de per vida, com els que han intentat trencar el rècord del món que n'han tornat a ser ells mateixos. Què fa important aquest pilar i com? Dormir és el teu centre de reparació física i mental. Et passes un terç de la teva vida dormint. Això vol dir que si vius uns 90 anys, dormiràs uns 30. Alguns poden veure això com una pèrdua de temps, però en realitat passem 30 anys dormint per poder-ne viure 60. Dormir és l'hàbit més infravalorat ara mateix. És el primer que es sacrifica, perquè dormir no és sexy, no és atractiu i no surt a les xarxes socials. No es parla sovint, però quan dormim malament, això es relaciona directament amb un augment de la mortalitat de qualsevol malaltia que t'imaginis. I és que no hi ha cap sistema que es beneficiï de dormir malament. Què ens diu la ciència respecte a aquest pilar? Què ens diu la ciència respecte a dormir? Doncs bé, podem mirar molts estudis que demostren com d'important és dormir per la nostra salut, la nostra vida i l'índex de mortalitat i de malalties a totes les etapes de la vida. Però posaré un exemple d'uns dels estudis més grans de la història humana, un experiment global amb gairebé 2.000 milions de persones en més de 70 països, que passa 2 vegades l'any, que t'ajudarà a entendre-ho millor. Aquest estudi és el conegut com canvi d'hora. Ja saps, aquell moment de l'any en el que ens toquen els pebrots i ens obliguen a canviar l'hora. Un dia guanyes una hora i a d'altres la perds. Quan el guanyes, de puta mare, però quan el perds, malament. Bé, doncs, el dia que fan aquest canvi d'hora, a la primavera, quan perdem una hora de dormir, a nivell global, veiem com es produeix un augment del 24% d'atacs de cor al següent dia. Però a la tardor, quan guanyem una hora, veiem com es disminueixen els atacs de cor un 21%. No és increïble? Només canviant una hora de dormir, tant si per bé o per malament, tenim la capacitat d'augmentar o disminuir la nostra mortalitat. El mateix patró s'observa amb accidents de cotxe, depressió, ansietat i fins i tot índex de suïcidi. I és que dormir és essencial, és el centre de reparació física i mental del teu cos i totes les malalties empitjoren quan dormim pitjor. Llavors, què diuen els estudis? Els estudis ens diuen que les persones que dormen entre 7 i 8 hores tenen un menor índex de mortalitat i de malalties que aquelles persones que dormen menys de 7 hores o molt més de 8 hores. Per tant, si dorms entre 7 i 8 hores, tindràs el bàsic cobert. Potser ara pensis, Pau, jo no necessito dormir tant. Jo amb 6 hores estic bé. A vegades pensem que tolerem bé el fet de dormir malament perquè encara podem estar atents o desperts després de dormir poc o dormir malament. Però això és un error de percepció. I és que la veritat és que agafis qui agafis, quan el fas dormir menys temps, notem una disminució de les capacitats cognitives i les capacitats físiques, fins al punt que hi ha gent que té la sensació que està bé, és com un alcohòlic quan beu alcohol i té la sensació que pot conduir, doncs així som, avaluant la nostra capacitat física i mental després d'una nit de dormir bé, en plan, què passa? Jo estic bé. Sí, però és que estàs tan malament que no perceps si estàs bé o malament. Per tant, anem a la tercera pregunta. Com pots millorar això de dormir? Aniré al gra. Has d'entendre primer de tot que els humans tenim un rellotge intern que ajusta les nostres funcions biològiques i
del cos de manera automàtica que es coordina amb un cicle de 24 hores, com gira la Terra al voltant del Sol. Aquest rellotge intern és clau per viure bé i si l'ajustes aniràs com un rellotge suís. Si el desajustes és anar fotut. Un clar exemple d'ajustar el teu rellotge intern és el jet lag. Quan canvies de zona horària, veiem com tots els marcadors metabòlics i biològics se'n van a prendre pel cul. Llavors, per modificar el teu son, el que has d'ajustar és el teu rellotge intern. Per fer-ho, podem fer els següents hàbits. El primer de tot, vés a dormir sempre a la mateixa hora i desperta't sempre a la mateixa hora amb un marge de 30 minuts o una hora si vols que el teu rellotge funcioni com un rellotge suís. La constància és l'hàbit més important a l'hora de dormir. El segon consell que et donaria és apaga les llums abans d'anar a dormir, unes 2 hores abans d'anar a dormir, disminueix la llum al màxim, la llum artificial, perquè això altera la teva percepció del teu rellotge, que s'ajusta amb la llum solar. I si pots, al despertar, mira la llum del sol o una llum intensa. Per últim, abstenta de cafeïna i alcohol almenys 6 hores abans d'anar a dormir i cafeïna 12 hores abans d'anar a dormir. Evita-les, perquè això altera l'arquitectura del son. Ara potser pensis, coi Pau, jo una copa de vi abans d'anar a dormir em sembla que em senta perfecte. Però, sí, t'ho sembla, però en realitat no és així. L'alcohol és un sedant que desestructura l'arquitectura del son. Té la capacitat d'induir el son, però desestructura i disminueix la qualitat del son. Per tant, no beguis alcohol abans d'anar a dormir sempre que puguis. Aquest era el pilar número 1, un dels més importants, dormir. Anem a per al segon, l'exercici físic, que és la decisió més important de la teva vida. Què fa important i com és important l'exercici físic? El teu cos s'adapta a allò que fas i també a allò que no fas. Com diuen els americans, if you don't use it, you lose it. Si no ho utilitzes, ho perds. Si no estimules el teu cos, aquest s'atrofiarà i es tornarà com un flam, perdrà la seva capacitat. El teu cos és molt adaptable i si en la teva vida vols mobilitat, força, capacitat, resistència, entrenar-lo és essencial. El teu cos ets tu, és el teu vehicle existencial. El teu cos envellirà i perdrà capacitats, però si l'entrenes, aquesta caiguda es frenarà i podràs viure més temps i millor. Com sabem que és important? Què diu la ciència? Doncs bé, sabem que l'exercici és important des de pràcticament els d'inici del temps. Hipòcrates ja va observar que estimular el cos i els músculs és beneficiós per la teva capacitat cognitiva i física. Va dir Hipòcrates que menjar sol no mantindrà bé un humà, també ha de fer exercici. Això ha estat validat per una gran quantitat exagerada d'estudis d'intervenció i observacionals que han vist que fer exercici permet disminuir no només la mortalitat, sinó l'índex de malalties de manera radical. Un estudi va observar com les persones que passaven de ser sedentàries, és a dir, de no fotre res, d'estar tot el dia al sofà, a fer una mica menys d'exercici que la mitjana, disminueix un 50% la probabilitat de morir, i aquells que passaven per sobre la mitjana, entre un 60 i un 80%. Per tant, fer exercici ha demostrat disminuir el risc de malalties, curar malalties, prevenir més de 40 malalties com el killer número 1, que són les malalties cardiovasculars, també la depressió o el càncer. Per tant, és la decisió més important de la teva vida, perquè realment l'exercici, a diferència de dormir o menjar, no tens elecció. Pots escollir fer exercici o no, però si escolls fer exercici et sentiràs millor, viuràs més temps i et sentiràs molt millor que si no ho fas. Per tant, fes exercici. Com el pots fer o per on començar? Per on començar, oi, amb l'exercici? És fàcil perdre's en els mètodes, els protocols, ja només de pensar-hi et fa mandra. Per on començo? Quin gimnàs m'apunto? Què collons faig? Si t'has de quedar amb una lliçó d'aquest episodi, que sigui la següent. La clau és moure's, passar-s'ho bé. Comença per allò que t'agradi. Treballa a diferents rangs i en diferents àmbits. Salta, balla, aixeca pes. Escala, mou-te tant com puguis. Entrena el teu cos com a mínim 30 minuts a diari, perquè, sent sincers, si no tens 30 minuts per tu mateix, es pot dir que no tens vida. I amb això et garanteixo que amb 30 minuts al dia viuràs més temps i viuràs millor, guanyaràs força, resistència, que si no ho fas, estaràs molt millor. I si ja fas més de 30 minuts al dia, com més facis, més beneficis veuràs. En l'episodi número 88, en l'anterior episodi, et parlo de l'exercici amb molta més profunditat i alguns consells que et poden ajudar a començar el teu viatge del fitness. Fes-li una escoltada. Anem a per al tercer pilar, que és la nutrició. Ets literalment el que menges. Què fa important la nutrició i com? El teu cor no va aparèixer espontàniament. El teu cor està construït de les molècules i els àtoms que en un dia vas ingerir. Així que tot el teu cos està construït d'allò que menges. I no mola construir una casa amb totxos de merda, volem totxos de qualitat.
Per tant, menges per poder viure, per poder sentir i per poder experimentar aquesta vida, per poder moure't en el món. La qualitat de la teva vida depèn directament de la qualitat d'allò que menges, la qualitat d'allò que et construeix i també una mica la quantitat. La nutrició pot semblar molt complexa i poc previsible, però lluny de la veritat té principis essencials que ara veurem. Què ens diu la ciència respecte a la nutrició? La ciència ens diu que la nutrició és, actualment, l'hàbit modificable més important de la teva vida en quant a mortalitat i malalties cròniques, a la part amb l'exercici físic. És a dir, si vols viure més temps, si vols viure millor, has de menjar bé. I entén-me, menjar bé no vol dir anar a un bufet lliure i posar-se les botes. No, vol dir menjar de qualitat, nutricionalment adequat per la teva vida. Si et vols quedar amb alguna dada, per exemple, un estudi va estimar que menjar bé pot allargar-te la vida uns 10 anys. Els autors d'aquest estudi indiquen que el canvi d'una dieta típica western a una dieta optimitzada als 60 anys augmentaria l'esperança de vida 8 anys i quan més aviat comencis, més allargarà la teva vida. 8 anys només per menjar millor. Vale. La nutrició és increïble, però per on pots començar? Sé que és altament complexa, perquè si mires a les xarxes socials o els titulars dels diaris trobaràs tota mena de dietes de moda que asseguren beneficis, els vegans lluiten contra els carnívors, els paleos diuen que és molt bo per la diabetis, les dietes cetogèniques que és brutal per cervell i la concentració, i moltes dietes i protocols sense sentit que promouen els influencers i marques amb pocs escrúpols, com la dieta de la pinya, la de la carbassó o la dieta dels suplements. Vivim, doncs, en una guerra de nutrició amb molts fronts oberts on els únics perdedors som nosaltres, els milions de persones que només intenten esbrinar quina coi és la millor manera de menjar per la teva salut. Sembla que estem perduts, però podem fer una cosa. El que podem fer és mirar on coincideixen totes les dietes que tenen evidència científica de viure més i viure millor. Aquestes dietes que tenen evidència científica o patrons són la dieta mediterrània, la vegana, la vegetariana, la paleo, la DASH, la intuïtiva, l'Okinawa o la keto. La keto en té més poca, però per més estudis que llegeixo i experts que escolto, tots coincideixen en uns principis fonamentals que poden beneficiar en tothom. Tots tenen 3 coses en comú. Primer de tot, i la principal, són dietes basades en plantes i aliments sencer, amb molts aliments frescos i pocs productes processats. Queda't amb aquest concepte. El segon principi d'aquesta nutrició saludable és que tenen aliments rics en greixos saludables i baixos en sucres refinats i amb molt de color i molta varietat, molts polifenols i molta fruita i verdura. I per últim, coincideixen molt en el que s'acosta, en el que estem fets per menjar com a espècie. Per tant, totes les dietes que pots seguir, totes coincideixen amb aquests principis fonamentals. Per on començar? Pots començar per augmentar els vegetals, disminuir els productes animals. Probablement no mengis prous llegums, fruits secs, aliments de fulla verda, crucíferes com el bròquil, que són espectaculars per la teva salut. Incorpora'ls a diari, no com un càstig, sinó com una recompensa pel teu cos. En segon lloc, el que pots fer és augmentar la teva ingesta de fibra i productes fermentats. La microbiota, en parlaré en el pròxim episodi, però la lliçó ens diu que en realitat no som un organisme individual, som un superorganisme que té més cèl·lules bacterianes que pròpies i que si no alimentem bé la flora bacteriana intestinal, no funcionarem gaire bé, tindrem problemes. I per últim, elimina els ultraprocessats. Et recordo que un capritxo agut està bé, algun capritx, algun premi està bé, però pensa en el còmput total. Pensa que els ultraprocessats no són menjar. Els ultraprocessats són una experiència que experimentar de tant en tant. Està bé, gaudeix, però que no sigui el teu dia a dia. Elimina'ls sempre que puguis. Més episodis vindran sobre nutrició i microbiota, però ara anem a veure el quart pilar fonamental de la teva salut, que és la salut mental. De què serveix estar bé, menjar bé i dormir bé si no et sents bé, si la teva ment no funciona? Tot i que això és molt difícil perquè, com et deia, els pilars estan interconnectats i aquest és el que es veu més afectat. De fet, no hi ha cap trastorn psiquiàtric o mental que tingui una bona estructura del son. La salut mental és primordial per la teva vida. Així que, què fa important la teva salut mental? La teva ment és extremadament poderosa i té la capacitat de fer-te sentir bé o malament, encara que les circumstàncies siguin iguals. La bona notícia és que la ment és moldejable i pot aconseguir coses increïbles. La ciència ens diu, als estudis observacionals, que una de cada 4 persones adultes tindrà un problema de salut mental al llarg de la seva vida. El 50% d'aquests trastorns apareixen abans dels 18 anys i sovint no es diagnostica fins més enllà de l'edat adulta. Uns 350 milions de persones almenys viuen amb depressió, 700.000 es suïciden anualment i per cada suïcidi hi ha molts més intents. Una persona suïcida cada 40 segons en els últims 45 anys ha augmentat el suïcidi un 60%. I entre els joves i adolescents el suïcidi és una de les primeres causes de mort. Estem vivint aquesta epidèmia i tenim un problema.
Hem de començar a dedicar més temps i més recursos a la nostra salut mental. I com ho podem fer? Per on començar? Si tens problemes de salut mental, si us plau, afronta'ls, busca ajuda. I és fàcil caure en la trampa d'intentar solucionar els problemes de la ment amb la ment, però creu-me, no funciona. Un problema no es pot solucionar en el mateix nivell que es va crear. Et porto 3 eines que potser poden ajudar, però primer de tot, si tens problemes greus i severs, busca ajuda d'un professional. La psicoteràpia està estigmatitzada, però està bé. És ajudar la ment a ser més resistent. Primer de tot, el primer consell que et donaria és la meditació. 15 minuts al dia ha demostrat que és el gimnàs de la ment, té el potencial de reduir ansietat i depressió. El segon consell o hàbit o acció que pots prendre és utilitzar les tècniques de respiració i està molt lligat amb la meditació. Les tècniques de respiració són la clau per entrar a la nostra fisiologia. Utilitza tècniques de respiració cada dia i la teva salut canviarà radicalment. I per últim, per eines de salut mental, una de les eines més potents que estem veient a nivell científic ara mateix és fer un diari, el journaling, escriure, utilitzar el paper i el boli per escriure els teus pensaments i les teves reflexions t'aportarà molta claretat i t'ajudarà a separar la teva ment, les mentides que t'explica, de la realitat. Està clar, com et deia, que la salut mental millora a través dels altres pilars. Exercici físic, dormir i menjar bé t'ajudarà en aquest sentit. I és que no hi ha cap malaltia mental que no millori gràcies a dormir millor, fer exercici i menjar bé. Així que recorda el que és important. Per últim, anem a per al 5è pilar, les relacions socials. Per molts, les relacions socials són el més important de la vida, i és que sense compartir aquesta vida amb les persones que t'estimen, la vida no tindria sentit. Pots dormir bé, estar bé, menjar bé, estar fort, tenir la ment afilada com un ganivet, però estar sol et pot enfonsar-te en la misèria. Què fa aquest pilar important? Els éssers humans, i els mamífers en realitat, han evolucionat d'una manera que la dinàmica més important de la seva vida és en realitat l'amor i la connexió. L'amor i les connexions és l'oceà en la que l'ésser humà es desenvolupa i evoluciona. Sabem que ara estem més connectats que mai, però més sols que mai. Vivim en petites bombolles socials desconnectats, aparentment, i creiem que les relacions socials es poden substituir a través de les xarxes socials, però això no és així. Els estudis estan observant com la solitud augmenta any rere any i com aquesta es relaciona directament amb trastorns mentals i problemes de salut. És probable que la solitud augmenti el risc de mortalitat un 26%, segons un estudi publicat el 2015. La solitud i viure sol i les males connexions socials s'ha equiparat amb fumar 15 cigarrets al dia o com l'obesitat, però és un regne completament diferent. I és que estudis experimentals, fins i tot amb animals com les rates, mostren que l'aïllament induït pot comportar un major risc de mort, càncer i moltes malalties metabòliques. No és només una alteració social, és una alteració biològica. I està clar, els humans no som rates, per descomptat, però aquest principi sembla que es reprodueix a tots els mamífers. La solitud és dolenta per la salut a nivell biològic. Si els humans i els mamífers hem evolucionat perquè la connexió i l'amor sigui la dinàmica més important de la nostra vida, té lògica que quan se'ns priva de relacions socials, els humans tenim conseqüències biològiques que afecten la nostra esperança de vida i la probabilitat de patir malalties. Per tant, vivim menys temps i vivim pitjor. Com pots millorar aquest pilar? Bé, no sóc cap expert en relacions socials, ni molt menys, i en aquest camp tinc un sol consell. Dedica molt més temps a les teves relacions. Queda amb amics, amb persones que estimes i contacta'ls, però surt de casa, queda amb ells en persona. Comença una relació quan puguis i, sobretot, dedica temps a la relació que tens amb tu mateix. Preocupar-te per la teva salut és estimar-te tu mateix i també ajuda a portar la teva millor versió als altres, als que t'estimen. Llavors, hem vist 5 pilars fonamentals de la teva salut. Hem parlat sobre la nutrició, sobre l'exercici físic, sobre dormir, sobre la salut mental i les relacions socials. Tots són importants, no n'hi ha cap que puguis dir hòstia, aquest no m'interessa, aquest el trobo avorrit. No, tots són necessaris perquè visquis la teva millor vida, si aquest és el teu objectiu, si vols sentir-te bé, viure més temps i viure millor. Hem vist dormir, l'hàbit més important de la teva vida, l'exercici físic, la decisió més important de la teva vida, la nutrició, estàs fet d'allò que menges, així que compra totxos de qualitat, i la salut mental, tot depèn de la teva ment, i per últim, les relacions socials. El més important a la nostra vida és l'amor. Per últim, t'he dit que et parlaria de 2 destructors, de 2 meteorits o terratrèmols que tenen la capacitat de rebentar aquest edifici tan maco que has construït, encara que l'hagis construït perfecte. Aquests 2 destructors són l'estrès crònic i les drogues. L'estrès crònic no és poca broma i dedicaré episodis concrets a l'estrès. Però el que sí que no és una broma són les drogues. I hi ha 2 en concret que són letals, que maten molta gent. L'hàbit que més mata en aquest món ara mateix
és el tabac. El tabac és perillós, així que, si us plau, si pots, busca ajuda i intenta deixar el tabac. Dedicaré un episodi concret en com fer-ho i per què és perjudicial. Però queda't amb una dada, i és que mata a més de 7 milions de persones anualment. L'hàbit que més persones mata. I per últim, l'alcohol. L'alcohol tampoc és poca broma i, si us plau, intenta consumir el mínim possible perquè no hi ha consum segur d'alcohol. Parlaré més endavant en altres episodis. Però bé, vull acabar aquest episodi empoderant-te una mica, recordant-te el següent. Tu ets el responsable de la teva salut i ningú més. Hi ha gent que pot ajudar, molts bons professionals, però la teva salut és teva. I fins i tot hi haurà gent que explotarà i atacarà la teva salut. Així que inverteix en allò que importa. Per què? Perquè t'ho mereixes i perquè els que t'estimen també es mereixen la teva versió més saludable. Tens un poder molt més gran del que creus, company. Molt poder en millorar la teva salut. El procés és lent, requereix constància, hi haurà estressors externs i hi haurà putades, però quan miris enrere i hagis invertit en construir un gran edifici, veuràs i sentiràs com la disciplina i aquesta dedicació i amor a tu mateix en la teva salut no té preu i ha modificat la teva trajectòria. Està clar, no podràs saber quants càncers i quantes malalties has previngut i potser et quedarà el dubte de si realment això ha servit d'alguna cosa. Però per això tenim la ciència objectiva que ens ha demostrat i validat infinites vegades que aquests són els principis fonamentals perquè visquis millor. No un suplement, no una solució fàcil. I no seràs immortal, no seràs invencible, però podem afirmar amb completa seguretat i amb completa rotunditat que viuràs més temps, viuràs millor i que aquest temps serà increïble. No cal ser perfecte, no cal tornar-se neuròtic, però si vols viure una vida excel·lent, has de recordar-te el que és important. Dormir bé, menjar bé, exercici físic, la salut mental i mantenir unes bones relacions socials faran de la teva vida una vida increïble, més bona, més llarga i més saludable. Així que dedica-hi temps, dedica recursos, crec en tu. Vull acabar aquest episodi amb una pregunta que espero que et facis cada dia. Si la salut fos la meva prioritat número 1, què faria de manera diferent avui? Això és tot per aquest episodi. Ei, moltíssimes gràcies per haver escoltat aquest episodi. Espero que t'hagi agradat molt o t'hagi aportat una mica de valor. Si us plau, si creus que aquest podcast pot ajudar d'alguna manera a alguna persona, comparteix-lo i t'estaré molt agraït perquè m'ajudaràs a divulgar més enllà la paraula del Power Monday Podcast. Pots trobar aquest podcast a moltes plataformes com Spotify, Google Podcast, iVoox, Apple Podcast, on t'animo on em posis un m'agrada, un seguir i una valoració perquè no et perdis cap episodi. Ara també em pots escoltar a Ràdio Manlleu cada dilluns de 20 a 20 i mitja o de 8 a 2:45. I per últim també pots trobar a l'Aixeta on pots donar suport a aquest contingut i també a Instagram Power Monday Show, més enllaços a la descripció. Aquest episodi, sens dubte, l'episodi més important de tots, perquè té el potencial de canviar-te la vida. Perquè si aconsegueixes entendre els principis i treballar en els pilars bàsics, la teva vida canviarà radicalment. No és una solució ràpida, llampant o parides d'aquestes que prometen els influencers, no. És la solució real que sustenta els principis biològics bàsics universals validats per anys d'història i ciència en la nostra espècie. Dormir, nutrició, exercici, salut mental, relacions, treballa en tots aquests diàriament. No són res de nou. No he descobert aquí a Amèrica, però és realment el que importa si vols viure bé. Si ningú t'ho ha dit encara, et recordo que ets únic, ets estimat, ets increïble, tens la capacitat de canviar i ara és un gran moment per prendre acció. Així que vés, actua i procura per tu mateix i estima't una mica, company. Et desitjo una setmana èpica, plena de creixement personal i de salut i ens veurem, com sempre, en el pròxim episodi. Ciao! Ei, si preguntes per on començar, jo començaria per l'exercici físic, perquè és el que està més interrelacionat amb tots els altres hàbits. Si fas més exercici, acabes dormint millor, acabes menjant millor, acabes tenint menys estrès, millor salut mental i pot ser que tinguis millors relacions. Així que si has de començar per un, fes més exercici. Que tinguis bona setmana.